hola, tenim aquí la Josefina, una gran veïna de Gràcia, que ha vingut a recollir. Què? Doncs estic aquí al Saló de Cent de l'Ajuntament de Barcelona amb molta il·lusió i molta emoció a recollir la Medalla d'Honor de Barcelona. Doncs a proposta del districte de Gràcia, i la veritat és que estic molt agraïda perquè sembla ser que va ser una mica per unanimitat, fet que a mi doncs, m'omple de satisfacció. És veritat que jo m'estimo moltíssim el barri de Gràcia, això ho sap tothom, que m'estimo el món associatiu, això també ho sap tothom. Fa quants anys que ets activista cultural? Jo crec que jo vaig començar l'Orfeo Gracienc a ballar a l'Esbar que tenia 12 anys i jo em sembla que des d'aquell moment no ho he deixat de ser mai. És una cosa que la porto ja innata, diria jo. Moltes gràcies. Sigueu molt benvingudes i molt benvinguts. Gerents d'alcaldia, regidors, autoritats, amics i amigues, veïns i veïnes, ciutadans, un grandíssim plaer com a alcaldessa de la ciutat poder rebre en aquest Saló de Cent, que és la casa de tothom. I per tant, vosaltres sou Barcelona i això a la que avui és important per vosaltres. Però que avui porteu una de molt especial, que és de la seva conciutadania, en realitat. Barcelona és moltes coses. És una ciutat diversa que porta temps lluitant pel reconeixement de la seva diversitat. Comencem amb un petit exemple. Un 28 de juny de 1977, La Vanguardia informava 4.000 homosexuals se manifestaron por las Ramblas. No va ser una marxa pacífica. La policia efectuó disparos de goma i procedió a la dissolució del cortejo. Feia la notícia. Una persona va passar setmanes empresonada a la Model després d'aquesta marxa. Que llunyana, no? I alhora, que propera sembla aquella Barcelona del 1977, aquella Barcelona que va ser escenari de la primera marxa per l'alliberament LGTB i de la península Ibèrica. De Gràcia, a la senyora Josefina Altés i Campan, en reconeixement de la seva trajectòria vinculada a l'activisme cultural i social al barri de Gràcia i en defensa dels valors cívics i dels drets de les dones. Recull la senyora Josefina Altés. Comuniqueu cada projecte que impulseu sumen per fer de Barcelona una ciutat de drets i oportunitats per tothom. Una ciutat virtuosa no és altra que aquella on la seva ciutadania es compromet i s'associa en la defensa dels seus drets i llibertats sense privilegiar els poderosos ni discriminar mai els més vulnerables. Vosaltres sou representants d'aquesta ciutat que no és ni molt menys perfecta, però que és una ciutat compromesa, valenta, justa, lluitadora, generosa, altruista, és a dir, la millor Barcelona.